passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? La Fundació Premis Jaume I, en col·laboració amb l'Ajuntament de València, eliminen la plaça del Dr. Collado i la rebategen com a plaça del coronavirus. Este acte, celebrat el passat dia 17 de setembre de 2020, té la finalitat de conscienciar a la població sobre l'importància de la investigació científica i mèdica, però ha trobat una fortíssima crítica social. Se preveu que el canvi de nom siga només temporal, fins que se celebren de nou els Premis Jaume I als emprendedors i científics. Durant l'acte d'inauguració de la nova plaça, presidit pel consellal d'Innovació, Carlos Galiana, i pel president de la Fundació Premis Jaume I, Javier Quesada, s'ha afirmat que el canvi de nom se fa amb l'intenció de crear polèmica i que la societat reconega la falta d'inversions que té la ciència mèdica en Espanya. I és per aquest motiu que s'ha triat l'antiga plaça del Dr. Collado per al canvi de nom, situat junt a la Llonxa i el Mercat Central del Cap i Casal. Luis Collado fou un dels majors metges valencians del segle XVI. Anatomista i investigador científic, acabà sent nomenat protometge, metge principal de la Cort Real de València i visitador mèdic del Regne de València en 1576, convertint-se en tota una eminència a nivell europeu i un dels majors intel·lectuals mèdics d'Espanya en aquella època. Segons el president de la Fundació Premis Jaume I, Javier Quesada, seria una desgràcia que esta preciosa plaça s'anomenara plaça del coronavirus per a sempre, perquè de no tindre una bona inversió mèdica i científica, al remat se li donaran places als virus i no als metges. I exactament per això ha esclatat la polèmica. A part de l'indignació general que ha causat el canvi de nom entre els veïns de la plaça, les redes socials s'han encès en foc, al·ludint a que una desgràcia mundial com és el Covid-19, que du a les seues esquenes actualment en setembre de 2020 més de 961.000 fallits, no mereix una plaça, i molt manco retirant-la d'un gran metge valencià. Els gests de despreci al conèixer la notícia cap a l'Ajuntament de València no s'han fet esperar, criticant la seva pèssima gestió de la pandèmia i el menyspreu de grans figures valencianes per aconseguir els seus fins. En apenes uns dies d'haver-se inaugurat, la plaça ja ha patit actes vandàlics com pintaes o plaques arrancaes. Partits polítics en oposició al de l'Ajuntament de València també han criticat durament l'acte, al·ludint a que és absurd, comparant-lo en dedicar-li places a la pesta o al sida, criticant al govern local d'aprofitar-se de les desgràcies ajenes i voler solucionar-ho tot a base de canvi de noms de carrers en vegada d'ajudar directament. En alguns casos, este canvi de nom s'ha comparat en ironia en els múltiples canvis de noms de carrers i places deguts a la llei de memòria històrica, burlant-se de que canvien noms de dictadors per noms de virus. I tu què penses d'este canvi de nom? Creus que fomentarà la investigació mèdica? Deixa-ho tot ací baix en els comentaris, junt al hashtag plaça del coronavirus per a que sapiem que has vist el vídeo fins al final. Subscriu-te al canal, activa la campaneta de les notificacions, dona-li un bon m'agrada i compartís-lo en tot el món per a que estiguin enterats al detall de les últimes notícies de València. Ací baix tens el nostre Patreon, els demés canals que tenim i el contacte a les nostres classes. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!